dona. Tu i jo som dones d'heure. Embellim murs i tanques en establir diàleg. Som catifa de somnis, graons de sol, un vals d'arrels menudes. Dia a dia inventem la no rutina. Amb els peus ferms ens vestim d'aire per ballar amb estels. Som dones d'heure. Podem ser alades, estiu, bressol, deix i mans. Sobretot, mans obertes. Fulles que acaronen pedres. Suspeses en el vertigen blau que ens teixeix. Llaços que nuen mans.